Sempre que vaig a veure els meus avis, el primer que faig és rentar-me les mans a consciència. Encara que surti sol a passejar, sempre em poso la mascareta. Aprofito les meves vacances per fer una mica d'esport i descobrir noves rutes per l'Empordà. Aquest estiu seguim fent plans. Mantenim la distància física sense deixar de fer coses amb els amics. Els joves de l'Empordà ho fem bé. I tu? I tu? I tu? I tu? I tu?